el tripartit. Se'ls ha acudit la genial idea de que, a més, s'han de pujar els impostos. I aleshores, no només pujaran l'IVA a Madrid, que això ho faran els socialistes, en contra de la nostra opinió, sinó que a Catalunya volen pujar també alguns altres impostos. I com que aquests impostos no els entén ningú, perquè tenen noms molt complicats, se'n diuen actes jurídics documentats, impost de transmissions patrimonials, totes aquestes coses que només les saben 4, jo ara us diré què volen dir aquests impostos. L'impost de transmissions patrimonials, que el pujaran del 7 al 8%, vol dir que cada persona que a partir d'ara es compri un pis de segona mà, que ja és prou difícil comprar-lo perquè després vas al banc o a la caixa i normalment no et dona la hipoteca, si tens la sort de poder tenir un bon preu i que et donin la hipoteca, doncs ara resulta que el tripartit el que farà és que aquest pis de segona mà, que necessitem que es vengui perquè l'economia ha de repuntar, resulta que ara pagarà més impostos per culpa del tripartit. De nosaltres depèn, de la nostra feina i de la nostra convicció i de les nostres ganes de treballar. Us demano que en aquestes properes setmanes i mesos tothom vigili molt, perquè el camí estarà, com us deia al començament, ple d'obstacles. Vigileu els troncs, vigileu les trampes, vigileu les mines i feu com els bons jugadors de futbol, que quan els hi van a trencar les cames tenen l'habilitat per fer-se el tiró, emportar-se la pilota i moltes vegades acabar marcant un gol. No em feu dir qui. Tingueu aquesta habilitat i tinguem tots plegats aquesta habilitat. Però atenció, aquests propers mesos, a part de vigilar les trampes que ens posaran per tot arreu, a part de vigilar això, necessitem, i us ho demano tots i sobretot en els que teniu més responsabilitat a dintre del projecte, demano a tothom, que és el que estem fent per altra banda, que actuem amb una gran cohesió. Avui, de cara a la gent de Catalunya, un dels grans actius són les formacions polítiques que dintre d'elles la gent s'entén fins aquí. Ja sabem què volen dir els irresponsables i què són capaços de fer. Necessitem ara, en aquest moment, gent seriosa i gent responsable. Gent es diu amb sentit d'estar. Quan parlem de país, parlem de Catalunya. I nosaltres el que necessitem sempre és no perdre aquest sentit de país. Sentit de país en la defensa d'aquelles coses que són fonamentals. Ara vam haver de tenir sentit de país per defensar l'Estatut al costat del tripartit. Costa molt defensar coses al costat del tripartit. Costa molt. Ens ho posen molt difícil. Però sentit de país vol dir defensar l'Estatut encara que sigui al costat del tripartit. I encara que sigui amb el president Montilla. Un govern que estigui a l'alçada d'una cultura catalana que es compta entre les cultures més creatives del món, ara i abans també. Un govern que estigui a l'alçada de l'economia creativa, de la gent d'iniciativa i de la creativitat que hi ha a Catalunya. I un govern, deixeu-m'ho dir també amb aquestes paraules, que estigui a l'alçada del que significa representar dignament una vella nació d'Europa, com és Catalunya, que no només vol ser una vella nació d'Europa escrita en els llibres d'història, sinó que també, a més, aspira a ser una moderna nació d'Europa en el futur. I el que volem és un govern a Catalunya que estigui a l'alçada d'aquests anhels, d'aquestes ambicions, d'aquest nivell dels catalans, d'aquests somnis dels catalans, d'aquesta llibertat que tanta i tanta gent ha somiat i ha treballat per Catalunya. Visca Catalunya!